Bon dia, són les 9 del matí i el que faré ara és anar a buscar algun lloc on pugui rentar la roba i on pugui comprar piercings també, perquè ahir al final no en vaig trobar cap i ara, bueno, doncs ara és el que he de buscar. Bé, doncs no he pas hagut d'anar molt lluny, ara veig que just a la sortida de l'habitació hi tenim rentadores que podem fer servir per 50 watts, o sigui que primer problema solucionat, esmorzar i buscar piercings. Ara veig que també tenim piscina. Doncs aquí és on finalment he comprat el piercing i com veieu són condicions higièniques total, o sigui que l'hauré de desinfectar segurament perquè és una parada que hi ha aquí al mig del carrer. Bé, doncs ara estic aquí a la piscina perquè les rentadores estan totes ocupades encara i fins que no s'hagin acabat de fer les bugades que hi ha per fer, doncs no podré fer la meva. I res, estic aquí bastant de relax, menjant una mica de fruita que he comprat al mercat d'aquí al costat. Hi ha un mercat aquí al costat on tenim l'hostal i així puc estar aquí més tranquil i tot. El problema és que no em puc banyar a la piscina perquè com que m'he ficat el piercing ara i s'enceta una miqueta el forat no vull que se m'infecti perquè aquí a Tailàndia hi ha molts bacteris a l'aigua. I res, anar esperant aquí una mica i després tranquil·lament aviam si encara em queda temps per anar a visitar temples o ho he de fer demà. Bueno, ja he posat la roba a rentar, o sigui que ara puc ficar-me una mica aquí a la piscina. I no em pot tocar el pit a l'aigua, però com que puc estar sentat, de puta mare. Bé, doncs ara mateix acabo de sortir de l'hotel, ja està tota la maquinada i el que faré serà anar a dinar a algun lloc de per aquí i després aniré a visitar els temples que tanquen a les 6 més o menys. Demà suposo que em quedarà temps per entrenar, tot i que m'han dit que els gimnasos de la zona no són gaire bons i ja s'anirà veient tot com evoluciona. Bé, doncs ara he agafat un tac-tac d'aquests que heu vist, un d'aquests que tenen com forma de Darth Vader i anem a veure els temples i aviam com és tot plegat. Bueno, doncs ara ja he arribat a l'hotel i està plovent una mica i queda un tros cobert aquí a la piscina i et pots ficar aquí amb el mòbil mirant coses mentre estàs banyant-te i com que l'aigua és ultracalenta igualment doncs s'està superbé. Són les 8 del vespre i ara estic per aquí als carrers del voltant de l'hotel, de l'hostal on estic i estic buscant un lloc on poder menjar per aquí al carrer que són sempre més baratos i em venia de gust un coco i un pollastre fregit d'aquests que fan per aquí. Ja n'he menjat altres cops. El que passa és que ara, a aquestes hores ja han tancat, la majoria de les botigues de menjar així
normals i em costarà de trobar, em sembla, i hauré d'anar a un restaurant normal. No és com Bangkok. Aquí, per exemple, aquí hi ha, no sé si us veu, hi ha una botiga de menjar, però no n'hi ha moltes. A Bangkok, a la nit, com que hi segueix havent molta vida, hi segueixen havent botigues on poder menjar, però aquí no. Després, aviam què és el que trobo i què puc menjar al final. Doncs ara és la 1 de la nit i he estat decidint fins ara més o menys què faria demà. També he conegut uns nois d'aquí a l'hotel i al final el que faré demà serà anar a Lopburi, que és un poble que queda 2 hores d'aquí i és el poble dels monos. Allà també hi ha runes, però la peculiaritat del poble és que hi ha monos per tot arreu del poble i diuen que fins i tot has de vigilar una mica a l'hora de treure càmeres, de treure ampolles de plàstic, menjar, que no vinguin els monos i s'ho t'enduguin. No he mirat gaires fotos perquè prefereixo que em sorprengui i a més em sona haver vist alguna cosa ja al YouTube sobre aquest lloc. Així que res, bona nit i aviam com va tot demà.